que cadascú es vesteixi com bonament li plagui i vi a fora, que tot està per fer i tot és possible. Són 2:15 de 6 de la tarda. Nosaltres avui continuem celebrant el Dia Mundial de la Poesia. Recordaran que ahir els en parlàvem en aquest programa, en aquest carrer major de les ràdios de la xarxa al Camp de Tarragona, i els propers minuts precisament volem lligar poesia, comerç local i cultura. Ens aturem als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona perquè allí tenim el nostre company, l'Adrià Requesens. Adrià, bona tarda. Bona tarda, Edu. Hem començat avui amb aquest ara mateix de Miquel Martí i Pol i Lluís Llach, que ens serveix per endinsar-nos en la celebració de la Setmana de la Poesia a Tarragona. A veure, sisplau, dona'ns més detalls. Doncs mira, es tracta d'una iniciativa, en aquest cas, de dinamització comercial que arriba de la mà de l'Associació Comercial La Via T de Tarragona, qui celebra doncs, aquesta Setmana de la Poesia del 18 al 26 de març, amb un seguit d'accions en col·laboració amb l'Institut Vidal i Barraquer i també l'Escola de Dansa. En aquest sentit, doncs, avui ens acompanya, saludem a la Judit Santís, és dinamitzadora de la Via T de Tarragona. Molt bona tarda, benvinguda. Hola, bona tarda. També ens acompanya la Teresa Sabater, que és professora del Departament de Comerç i Màrqueting i tutora també d'activitats doncs, comercials de l'Institut Vidal i Barraquer. Molt bona tarda, benvinguda. Bona tarda. I també ens acompanyen dues de les alumnes amb les que podrem parlar d'aquí una estona. Si us sembla, centrem de seguida amb més detalls les accions que heu preparat tan xules, però abans que tot, com va sorgir la idea, no? de crear aquesta sinergia entre l'associació comercial i l'institut? Bé, doncs nosaltres ja fa uns anys que col·laborem amb l'Institut Vidal i Barraquer acollint alumnes de pràctiques i nosaltres volíem fer alguna campanya, teníem ja pensat fer alguna cosa a la Setmana de la Poesia, teníem l'acció pensada. Volíem fer alguna cosa als vidres, també ho teníem pensat, perquè fa uns anys enrere vam fer una acció, un curs. El que passa que ens faltava veure com ho fèiem. Una opció era un kit i que cada botiga s'ho fes com pogués, que va ser descartat en seguida. I després, estava jo pendent de rebre un alumne de pràctiques i li vaig dir a l'Eva, que ella no ens ha pogut acompanyar. Escolta, mira, tinc una idea pensada, a veure si us pot encaixar. I de seguida, ells sempre que els hi proposem coses, doncs els hi encaixa, no? I els hi va encantar. A més, a ella li encanta la poesia. I vam començar a ficar fil a l'agulla. Nosaltres el que volíem és que fos algo que estigués al vidre, que es pogués borrar, perquè ens fos fàcil, no?, de tenir els conillets d'Índies, perquè no deix de ser una prova pilot, que realment segurament això es quedarà, no?, perquè ha tingut molt bona rebuda. També doncs, ens va dir, no podem agafar molta quantitat perquè no sabem com anirà, els tempos dels alumnes, etc. Llavors, vam decidir de ficar un límit de 30 negocis, establiments, i no res. El que sí que vam fer que fos aquest any amb el Pol Guas, perquè també fent un cafè i pensant en una altra campanya que ara no puc esmentar més endavant, doncs estava amb l'Edu Polo, l'il·lustrador, i em va dir, ostres, doncs jo conec, la meva germana és molt amiga del Pol Guas, que és de Tarragona, perquè jo buscava algun poeta a Tarragona. I a l'informar-me d'ell i veure que era un noi tan jove que ja ha tret tres llibres, si no vaig errada, em va fer molta gràcia. I llavors vam dir, ostres, ha de ser amb ell. Em va passar el seu contacte i en seguida li va agradar la idea. De fet, li sap molt greu perquè ha coincidit el Dia de la Poesia que ell ja tenia compromisos a Barcelona i no ens ha pogut acompanyar, però sí que ho ha anat seguint i ha estat molt agraït de tota la bona rebuda que ha vist, perquè divendres doncs, anava a les xarxes etiquetant-lo tota l'estona amb ella, amb els textos, no? I la veritat que estem molt satisfets. I no res, nosaltres vam fer un encàrrec i ara la Teresa us explicarà la part de com s'han organitzat ells internament, que ha sigut una tasca que crec que també ha portat una miqueta de feina, però molt contents tots. Per tant, una idea que feia temps que rondava pel cap i que s'ha pogut materialitzar d'aquelles vegades que els astres es van alienant amb diferents requisits, amb diferents ingredients i, sobretot, amb l'ingredient, com nosaltres sempre promocionem, de proximitat i el producte local. I en aquest sentit, doncs, s'ha pogut tirar endavant. 30 establiments que la idea és retolar amb aquestes poesies, no?, de Pol Guas, amb l'ajuda dels alumnes de l'institut. Doncs sí, doncs és una idea que, evidentment, la proposta d'ells, nosaltres la vam acollir moltíssim perquè nosaltres sempre, un dels objectius que tenim dins del nostre món docent és apropar, diguem-ne, als alumnes tot el que podem a la realitat,
en aquest cas, ells cursen el cicle formatiu d'activitats comercials i, per tant, que res millor que apropar-los amb aquest comerç local i que vegin de primera mà com poden posar en pràctica tots els continguts curriculars que ells aprenen. Concretament, en aquest cas, la retolació és un contingut curricular, és a dir, és un contingut que està dins del programa d'estudis dels nostres alumnes i concretament pel que fa a la matèria que jo imparteixo, que és el mòdul número 1, que és el de dinamització del punt de venda. És a dir, consisteix justament en això, en posar en moviment aquest punt de venda, aconseguir que el client arribi, ja sigui per una banda a través de la publicitat, la ràdio, els mitjans tradicionals, i però, per altra banda tenim aquesta activitat que és concretament la de retolar, que és des de retolar un preu, fins i tot posar doncs, els cartells a l'establiment i, com no, el mateix aparador. És a dir, quin missatge volem donar? Doncs res millor que la idea que ens van proposar ells. Ells aprenen sempre a retolar a la pissarra, al paper, i vam dir, doncs per què no? Ho podem fer vidre. Sí, i així va ser. A més, una sinergia entre comerciants i futurs comerciants. Va. Molt bé. Exacte. Com vau transmetre la idea als alumnes i com la van encaixar? Doncs bé, la meva companya, tant la Eva com la Inés, que avui no estan aquí, però que han participat al 100% en aquest projecte, igual que tots els que estem aquí, i els alumnes que més són, lògicament, els hi vam explicar justament aquest apropament, aquesta col·laboració, en primer lloc. I a partir d'aquí també els hi vam dir que en mesura anéssim avançant en aquest projecte, crearíem un bloc, un blog que l'Institut el penjaria a la web, explicant pas a pas com han anat progressant ells amb tota aquesta posada en pràctica. És a dir, primer van començar rotulant a la pissarra. Els hi vam dir, primer ho provarem a la pissarra, provarem la direcció, la pressió del traç, i a partir d'aquí vam anar després transportant el paper i després el vidre. No? I una mica cada dia que anàvem fent, anaven veient la utilitat de tot el que anaven aprenent. I això és el que jo penso que el dia que han sortit al carrer, que ja ho explicaran elles, a veure quin ha estat aquesta impressió, la sensació i l'emoció que jo penso que han sentit, veure allò fet realitat. Plasmat la pròpia feina, molt bé. Exacte. Quant de temps ho heu estat treballant? I no sé si vosaltres també us heu encarregat d'escollir els poemes o... Exacte. La Eva, que és la professora que imparteix publicitat i màrqueting, la Inés va comprar els llibres, els vam mirar, vam estar triant una mica i finalment no sabíem ben bé com plasmar els vidres perquè tingués tot una mica de contingut, és a dir, com plasmes tots els poemes. I ell el que va proposar, i així ho hem fet, va triar 5 poemes i aquests poemes estan traslladats en 5 recorreguts. Cada recorregut té un color. I llavors, d'aquest recorregut, amb aquest color, hi ha una sèrie d'establiments que cada un té un tros del poema triat. D'aquesta manera, això està numerat, cada establiment té un número i es pot anar seguint tot el trajecte fins que aconsegueixes llegir tot el poema. És molt bonic. Clar, perquè a la vegada, Judit, això fa que hi hagi tota una ruta comercial, no?, perquè la gent pugui moure's, que és una mica el que es tracta, en aquest cas, la iniciativa de la dinamització. Sí, correcte. La idea d'això, no?, i de totes les accions que fem, aquestes de carrer, no?, que a vegades dius... No? Potser no són tant del nostre sector, però al final ajuden, no? Ens donen visibilitat i a més fomentes cultura, que això és molt important. Doncs l'altra és tota la mobilitat que hi ha gràcies a aquest tipus d'iniciatives. I la veritat que la idea de fer els itineraris va ser seva, perquè nosaltres volíem missatges positius, missatges bonics, i llavors ella, un cop, parlo de l'Eva, no?, perquè potser sí, és amb la que hi he parlat més, però un cop vam tenir els establiments i les ubicacions, van triar uns poemes i està molt xulo que hi hagi un itinerari, perquè si el vas seguint, que a més a la nostra web trobareu l'itinerari i l'ordre per com s'hauria de fer, doncs està bé perquè segueixes, no?, tot el poema sencer. A més, allà també tenim, indiquem quin tipus quin és el títol del poema i us recomanem que la feu, estarà fins aquest diumenge, suposo que el diumenge no ho trauran, però dilluns ja sí, i la veritat és que recomanem a tothom que ho segueixi. A més, és una manera de fomentar la poesia que ve.
a vegades parlem molt, no, de tipus de llibres i potser no les mantem tant i ens hem sorprès de la quantitat d'autors que tenim d'aquí al Tarragonès. I, bueno, res més a dir. Si no m'equivoco, la retolació va tindre lloc el divendres. Ahir es va fer una lectura aprofitant que era el Dia Mundial de la Poesia, oi? Exacte. Sí, sí, el divendres van sortir, bueno, tot una trup, organitzats en 5 grups, dels quals, doncs, hi havia entre 4 i 5 alumnes per grup, i se'ls van donar, cada grup va fer un poema, o depèn, o dos, depèn de l'extensió del text que tenien, i se'ls van assignar una sèrie d'establiments, és a dir, tots els establiments que estaven a la ruta. I bé, van destinar, bueno, moltes hores, fins i tot encara ahir, encara acabaven de retocar algun establiment. Vull dir que, a veure, últimes detalls. Sí, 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 ha estat una feina, vull dir, laboriosa però molt gratificant. Fem una cosa, perquè ho hem insinuat, l'Adrià ho deia també tot just fa un momentet, que tenim dues de les alumnes participants. Ara mateix els estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona són la Judit Puertas, la delegada del curs, i l'Emma Pasqual, totes dues estudiants del cicle formatiu de grau mitjà d'activitats comercials. Molt bona tarda i benvingudes. Hola, bona tarda. Expliqueu-nos com ha anat, què és exactament el que heu fet i com ho heu viscut vosaltres en primera persona. Doncs, com han dit, vam sortir el divendres passat, el dia 18, i vam sortir, pues, amb els 5 grups i tot això. Llavors, quan ens vam anar separant, amb cada grup amb el seu professor corresponent, i pues, vam anar començant rotulant les tendes i els establiments que teníem. L'experiència, pues, va ser molt divertida, més encara que treballar rotulant a la pissarra i a l'institut, i veies com la gent del carrer que ens mirava i ens preguntava que, doncs, què estàvem fent i per què estàvem pintant vidres. Bueno, sí, com diu la meva companya, ha sigut una experiència molt positiva, a més hem après molt i, bueno, pues, vulguis o no, molta gent de classe no és de Tarragona i així també es fan conèixer els comerç que n'hi ha aquí. I, bueno, tots hem posat molta feina, o sigui, hem fet molt. Tots els companys han treballat d'una manera impressionant. Molt mèrit a unes quantes companyes, com seria la Cristina Kuznareva, la Victòria? La Virgínia. Virgínia, perdona. I, bueno, alguns altres companys que han posat més feina, perquè, bueno, els agrada més o qualsevol coseta. Però, bueno, ha estat una experiència molt positiva i estem molt contents i, a més, estem molt orgullosos de com ens han quedat els aparadors. Ah, molt bé, doncs animem a tothom que ens estigui escoltant ara mateix en directe o ho faci en la remissió del programa a gaudir també de tota aquesta feina en aquests establiments, doncs, que mostren aquests versos coincidint amb aquesta Setmana de la Poesia. Adrià. I tant. Escolteu, què ha sigut potser el més complicat i el més xulo de tot plegat? El més complicat, va, comencem per lo... Doncs el més complicat... No sé si la tria dels versos o a l'hora d'acertar amb la tècnica, com dèiem que ho havíeu assajat prèviament. Home, a l'hora de retolar, millor et cansaves una mica quan ja portaves una estona, però no hi ha hagut cap dificultat ni cap problema. Sí que és veritat que com a alumnes potser no hem tingut tants problemes, ja que, bueno, teníem les plantilles, a més ens van proporcionar el material i tot, però sí que s'ha donat molt mèrit als profes que van, bueno, van fer tot el recorregut, escollir els poemes i, bueno, s'ho van currar moltíssim perquè nosaltres poguéssim, bueno, pues, fer l'activitat de manera positiva i efectiva. I els comerciants, Judit, com han encaixat la iniciativa i com s'han implicat? Doncs bé, la veritat és que en seguida que vam proposar això, nosaltres sempre fem un formulari, el típic Forms, i en seguida vam tenir el màxim, no? Inclús ens van dir, ostres, si poden ser menys, menys. I nosaltres vam dir, clar, ja hem dit tants, no poden ser menys, perquè ells patien de que no donés temps. Nosaltres ho vam fer el divendres, perquè com el Dia Mundial de la Poesia era ahir, no? Ahir dilluns, doncs, avui som dimecres? No, avui som dimarts. He tingut un lapsus ara, dic, però ho he dit bé o no? Ahir dilluns, perdoneu-me, doncs que ja estiguéssim fet, no? I que si algun quedava pendent, que a vegades poden passar imprevistos, doncs donés temps de fer-ho dilluns.
I la veritat que és superbé, tenim un xat de socis que, bueno, jo els hi vaig demanar sobretot que ens anessin enviant les fotos per anar avançant per les stories a les xarxes i també doncs, per poder tenir una mica de contingut. I bueno, la majoria es van fer fotos amb els alumnes, les van penjar, superxulo, molt contents i la veritat és que ho valoren molt positiu. Tot aquest apropament, i no és el primer, ja havien fet algunes campanyes que eren de paradús, ells havien fet en el curs que fan, tenen una assignatura que és de paradurisme i abans de la pandèmia ja ens havien fet un parell de vegades a paradors, no? Eren uns alumnes fent entre tots un projecte i clar, està superben rebut perquè al final és el que tu comentaves, són nois que estudien que possiblement acabaran una mica en el sector i ells ben doncs, contents, no? De que avui en dia tal com estan les coses, de que hi hagi joventut que vulgui estar en el tema en el comerç, que és un sector molt complicat, però que és un molt agraït també a la vegada. Uh-huh. I per posar la cirereta, tot això culminarà el dia 26 a la plaça Verdaguer, doncs introduint també a la dansa. Sí, i són aquestes coses que et deia que fèiem un cafè, doncs bueno, doncs més o menys la cosa va sorgir així. Nosaltres també estem tenim previst una altra acció amb tot d'escoles de dansa. Més endavant és el Dia Mundial de la Dansa i farem també accions. I la casualitat que amb una de les entitats em van comentar que tenien una activitat que era poesia i dansa. A més, casualment, la germana, no?, de la propietària de l'escola al taller fa poemes, fa poesies. I doncs, clar, és una acció que van explicar una miqueta que seria una miqueta improvisar, ballar al ritme de mentre un va llegint una poesia. Ens té molt, molt inquiets perquè la veritat és que no, jo no sé el que és una mica una sorpresa, però creiem que és una manera de tancar, no?, aquesta setmana, no?, fer-ho rodó, com tu dius, i bueno, us esperem a la plaça Verdaguer aquest dissabte a les 6, esperem que, sisplau, el temps ens doni treva perquè portem uns dies una mica complicats per fer les accions sí. Al carrer, però bueno, de ben segur no deixaran a ningú indiferent. Home, esperem que el temps acompanyi. De fet, ho esperem tots i totes, que el temps acompanyi aquest cap de setmana per al colofó final d'aquesta iniciativa i perquè diumenge passa una altra cosa que té a veure amb tot l'equip del programa i que anem recordant nosaltres també aquí de tant en tant. En tot cas, agraïm moltíssim que avui heu compartit aquests minutets amb nosaltres. Haguem posat en relleu això, aquesta iniciativa que vincula cultura, que vincula poesia, que vincula comerç. Al final s'han de teixir totes aquestes complicitats entre tots aquests agents si el que volem fer és defensar un producte de quilòmetre zero, sigui el que podem trobar en un poemari o sigui el que podem trobar en algun dels establiments de la Via T. Celebrem que hi hagin aquestes bones sensacions i confiem en que el dissabte es podrà posar la cirereta al pastís i que el temps acompanyarà. Agraïts de la seva visita. Que vagi molt bé. Fins la propera. Gràcies. Adéu. Hem parlat amb la Judit Santís, la dinamitzadora de la Via T de Tarragona, la Teresa Sabater, que és professora del Departament de Comerç i Màrqueting i tutora d'activitats comercials de l'Institut Vidal i Barraquer, i també amb dues estudiants, la Judit Puertas i l'Emma Pasqual. Adrià Recasens, ho haurem de deixar perquè hem de marxar a publicitat. Gràcies també a tu, que acabis de passar un molt bon dia. A reveure. Adéu, fins demà.